Catalunya se sent més partícip que mai en la política europea espanyola. El president Montilla ha traslladat aquestes paraules a la vicepresidenta del govern Fernández de la Vega. Ho ha fet en la presentació dels actes que acollirà Catalunya durant la presidència espanyola de la Unió i que han comptat també amb la presència de l'alcalde de Barcelona, Jordi Hereu. La política europea segueix sent una qüestió d'estat, certament, però ara l'estat és una qüestió del govern central i també dels diferents governs autonòmics. El govern de Catalunya, doncs, se sent corresponsable i copartícip de la política europea espanyola. Així ho entenem i així ho practiquem. La presidència és de tots i ens afecta a tots. Durant aquest semestre, el govern català treballarà per l'impuls de la recerca i la innovació, la internacionalització de l'economia i el desenvolupament de les infraestructures. I un punt clau, la posada en marxa definitiva de la Unió per la Mediterrània. D'altra banda, els consellers Francesc Baltasar i Joaquim Llena representaran els interessos de totes les comunitats autònomes en els Consells Europeus de Medi Ambient, Agricultura i Pesca. Entre les reunions que acollirà Catalunya destaca per la seva importància la segona cimera de caps d'estat i de govern de la Unió per la Mediterrània. Finalment, el cap de l'executiu ha remarcat que la vocació europea de Catalunya és real i tangible, una vocació que respon a una tradició històrica, però sobretot a una ambició de present.